Què tal, com esteu? Molt bon dia. Benvinguts al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Benvinguts a aquest partit de la quarta jornada de la Champions femenina de waterpolo entre l'Astralpool Natació Sabadell i l'Equipe Horizonte, o el que és el mateix, entre el segon i el tercer classificat del grup B de la Champions, o el que és el mateix, dos equips separats per un únic punt que juguen avui bona part de les opcions de ser els quarts de final d'aquesta competició. Tercer partit consecutiu per l'Astralpool aquí a casa, en aquesta lligueta de la Champions. De moment, una de freda i una de calenta, la victòria davant el Terrassa, però sobretot la dura derrota en l'últim partit que vam viure aquí al Twitch davant el Mataró, que ha posat les coses molt complicades per ser primeres de grup i que ha provocat també que avui visquem una autèntica final aquí a Can Llong. Com sempre, capità Jordi Millan, què tal, com estàs? Molt bon dia. Bon dia. El que dèiem, avui, si no és una final anticipada, se li assembla molt. A més, tot s'ha de dir, ingredient extra entre els dos equips que tenen més Champions de tota Europa. Sí, o sigui, Horizonte fa molts anys, potser que no estava a certs nivells, però sí que és veritat que estem parlant dels dos equips que més Champions tenen. Sabadell no cal ni les presentacions, però clar, avui és que és un partit, com bé dius tu, o sigui que ens podem jugar tot, o sigui, tot o res. Per fer al final els comptes fàcils. Si avui guanya l'Astralpool, es distancia en 4 punts, li treu 4 punts a l'Horizonte, faltant 6 en joc. Per tant, la classificació pels quarts de final estaria bastant encarrilada. Si avui perd l'equip de David Palma, que tant de bo que no, toquem fusta, tant de bo que no, l'Horizonte el superaria a la classificació i, a més, ja no dependria d'ell mateix. L'Astralpool, en les dues últimes jornades, a domicili a Terrassa i a Mataró. Per fer-nos a la idea, Jordi, no em vull fer pesat, però és que avui és un partit molt important. Sí, són partits, tots els partits que venen ara són importants, però sí que és veritat que avui no pots perdonar a casa perquè, bueno, no l'elimines matemàticament, però virtualment el deixes molt tocat i molt separat. Haurien de guanyar tot i esperar que tu perdessis tot. Però bueno, passa tot per avui, o sigui, no hem de pensar més endavant perquè són dos sortides importants a Terrassa i Mataró, però has de començar per avui, guanyar el partit i el que vingui més endavant ja lluitar per uns altres objectius. I sobretot també veure com reacciona avui l'equip després del pal que va suposar aquesta derrota, perquè pots perdre, és evident, forma part de l'esport, però perdre de 5 gols en l'últim partit a casa contra un rival directe, un rival històric com ha estat el Mataró, és un cop dur de pair. Anem d'hora, fins i tot, Jo crec que ara el que això provocarà és que tinguem les jugadores... I a l'aigua escalfant. A l'aigua escalfant, sí, ha anat tot molt ràpid. Tenim a Simone van de Kratz preparada per part de l'Astralpool Natació Sabadell, casquet de color blanc per fer aquest primer sprint. Diria que és Daphne Bettini per part de l'equip Horizonte amb aquest casquet de color fosc, el conjunt italià. A més, mira, ara tot just anuncien per megafonia que queda 1 minut per començar el partit. Avui hem de dir també, Jordi, que no està plena la piscina, no està plena del tot, és una llàstima. No, és una pena, perquè ara ho comentar, en un partit d'aquestes característiques tan important, on jo he vist per xarxes socials que s'ha animat a la gent a venir, és una hora bona, tots al migdia, en dissabte. Bueno, no sé, veig poca categoria, això és el que em sorprèn, veig poca categoria. Al Sabadell sí que veig molts jugadors al primer equip, que això també fa goig per donar suport a les teves companyes, no? Però bueno, no sé si, potser són com quan vas al Barça, no? Que la gent entra fins al final, però no, és una pena veure bastant graderia de part dreta, bastant buida. Ens hem malacostumat fins i tot els últims anys a donar per fetes, ho hem dit en més d'una ocasió, a donar per sentat que aquest equip és capaç de passar aquestes fases de grup sense cap mena de complicació, sí, i que la part complicada ve a partir de quarts de final. Però enguany la realitat és una altra i, clar, l'equip necessita també l'alè de l'afició en aquest tipus de partits perquè, insistim, avui és molt important la victòria. Si no aconseguís la victòria l'Astralpool, es complicaria bastant l'accés als quarts de final. Bé, veig a l'aigua per part de l'Astralpool a Paula Crespí, Isa Piralcova, Van de Kratz, com dèiem, que farà aquest sprint, Daniela Moreno, Natasha Ribanska, Isabel Williams,
Irene González, si no m'erro. Ara sí, tot a punt perquè les col·legiades Aurélie Bouchers, la francesa, i Marieke Vandenberg, la neerlandesa, donin aquest senyal. Comença el partit, comença aquesta quarta jornada de la Champions, aquí a Can Llong, amb aquest partidàs entre l'Astralpool i l'equip Horizonte, i són les italianes les que s'emporten aquest primer sprint del partit. Per tant, començaran atacant a l'esquerra de les imatges. Amb aquest casquet, insistim, de color fosc. Compte amb aquesta acció, el primer llançament que intentava aquí, un ex del club. Jordi, com és Chiara Tabani, el travesser. Bueno, sí. Nomenar a la Chiara. Sí, és una jugadora d'aquestes que la van fitxar un any i va deixar una gran empremta pel tipus de persona i tipus de jugadora que era. Una jugadora d'equip, de batallar, de deixar-ho tota la pell, o sigui, tota l'aigua, i és un bon record, i veure-la aquí fa gràcia. A veure aquest primer atac de l'Astralpool, natació Sabadell. Era Simone van de Gratz, passada llarguíssima. Aquesta passada intentava arribar a destinatari, intentava arribar a la posició de Paula Crespí, però realment ha sortit massa llarga. Sí, i amb això que has dit abans, és veritat, que la gent està mal acostumada, perquè waterpolo avui ha canviat moltíssim, i ara arribar a uns quarts de final ja és un èxit, o sigui, costa moltíssim. S'està posant molt complicat, molt competit el waterpolo europeu a nivell femení. Sí, antigament arribar als quarts de final ja era el mínim i bueno, després tenia lo fort, però ara tots els equips comencen a treballar totes les canteres des de dalt, des de baix, i els resultats en tots els països estan molt bé. Primera expulsió, Daniela Moreno, un altre xut de Clàudia Marleta al travesser. Marleta, novament, compte, el llançament, l'aturada d'Isabel Williams, córner, 18 segons de possessió per l'equip Horizonte. Hem d'anar amb compte, David, perquè al final és un equip, com tot bon equip italià, que no té cap mena de sentit, que se m'entengui. No, és un equip molt... Mira, recuperació ara, però és un equip molt anàrquic, que si s'ha de xutar en 3 segons, et xuta en 3 segons. Sí, ja han fet 3 llançaments en una mateixa jugada, 2 de superioritat, i és igual, i perden la pilota, i sobretot el que aniran al límit. Com un bon equip italià, aniran al límit, i per intensitat no serà. Segon atac de l'Astralpool, Natasa Ribanska, aquesta pilota a la boia. Aquí no han assenyalat res als col·legiats, es mira... Jueguen. Sí, sobre de braços David Palma. I té raó, perquè abans era la mateixa jugada i ha sigut expulsió en contra. Bé, ara caldrà veure si aquest és el criteri que apliquen durant tot el partit les col·legiades. Venim d'alguns arbitratges a Europa una mica durs. Recordo el dia del Vaspo, mira, ara aquí Natasa Ribanska i el gol. Natasa Ribanska, que defensava la boia, i el gol de Daniela Jakovic. Compte amb aquesta jugadora. Sí, jugadora de Mataró i molt bona jugadora. El que no pot ser és això, la primera pilota, la segona pilota a la boia, amb una jugadora tan forta, està bé, Daniela Jakovic, però que agafin, no, hem de fer exclusió, excluir que fotin el gol de superioritat. Bé, doncs, estem avisats de l'últim partit contra el Mataró, el mal que va fer l'equip de Dani Ballart des de la boia. Aquell dia va ser un autèntic malson Tilly Kearns. Exclusió. I ara hi haurà primera superioritat del partit per l'Astralpool, natació Sabadell. Juga Isa Piralcova. Cap a Irene González. Novament Piralcova. Obrint Simone van de Gratz. Piralcova amenaçant amb el xut. Irene González. Queden 6 segons. Queden 5 segons. S'ha de mirar porteria el llançament. Ui, el gol d'Irene González. I ha tret petroli perquè estava molt pressionada. Molt pressionada i se l'empassa aquí la portera, Sí, jo crec que aquell llançament era molt arriscat perquè l'havien mogut bé, ràpid, i a l'altra banda teníem a la Isa centrada, Simone aquí en el lateral, molt bé, i aquell llançament era una mica perillós, i la sort d'entrar, jo crec que aquí la portera és errada, la portera més que res, perquè si no hi havia contraatac molt clar cap a l'altra banda. Portera, tot això, contrastada, estem parlant de la portera del Sete Rosa, Aurora Condorelli, per tant, també té arguments a la porteria, aquest equip Horizonte. Ara doble boia del conjunt italià en aquesta jugada. De moment, actuant per fora. Movia Chiara Tabani cap a l'extrem, cap a Morena Leone. Aquesta a l'altra banda, una altra pilota a 2 metres i ara contrafalta. Pitat 2 metres, 2 metres. Ah, 2 metres, sí. Que sí, upa. No.
El partit avui serà entretingut perquè el nivell físic i d'intensitat serà molt alt. Deia David Palma a la prèvia que era molt important no caure en l'anarquia d'aquest joc de l'Horizonte, que no embogeixi el partit, perquè llavors és una mala notícia. Van de Kratz i ara una altra contrafalta. Bueno, això és el que potser demanava David, no? Caure en aquesta anarquia de buscar la contrafalta, buscar veus? Mira, el marro, no, això no ens beneficia, perquè una cosa és la intensitat, i és la natura i la sortida i tal, però sobretot no entra en el joc aquest marruller que tenen, el joc italià, no?, de tota la vida. Ara agafa una Van de Kratz. Perquè si no aquí els italians i les italianes en saben molt. Tabani, que li deia a l'àrbitre... Està molt ensenyat. Sí. Juga Athina Giannopoulou amb aquesta protecció al colze, Ara parlarem d'ella, de la grega. Simone Van de Kratz, pilota interior. Molt bé. Bona expulsió ara que treu aquí Natasha Ribanska. Paula Crespi. Segona superioritat de l'Astralpool. La d'abans ha acabat amb gol d'Irene González. Veurem aquesta segona. Van de Kratz. A veure, Van de Kratz, aquí rep la pilota, queden 5 segons, Giannopoulou, Paula Crespi, no val, hi havia una falta. Veus el que et dic? Cada jugada de les italianes serà sortida, agafant... Es queden enganxades, protesten... Sí, bueno, amb això ja saps on jugues i contra qui jugues, però sobretot no caure en aquest parany, sinó anar dur, anar intens, perquè apareix un desgast molt gran físicament. Júlia Viacaba, la passada, arribant aquí a 5 metres, novament Viacaba. Tabani, a l'esquerra, llançament ràpid al pal de Beatrice Cassara. Començat intens, el partit, Jordi, 4 minuts i mig, pràcticament. Bueno, és el que demana un partit. Jo crec que tots els equips saben el que juguen i és el que demana aquest partit i, bueno... Van de Kratz, fora de posició, de la seva posició habitual. Paula Crespi, queden 7 segons, la passada és boníssima, la passada de Paula Crespi és boníssima i el gol de Tara Prentice per situar el 2-1, primer avantatge en el marcador de l'Astralpool Natació Sabadell. Que bé ho ha fet aquí Paula Crespi, Com ha vist? Sí, ha vist el moment concret de donar-li la passada, una passada tensa, que sabia que si li passava bé bombejada no li arribaria, que només tindria temps per xutar així, perfecte. Aquests partits són... El que no pot ser que la intensitat, el cor no pot guanyar el cap. Això sí que és veritat, perquè en el moment que guanya el cor al cap és una moneda en l'aire que, bueno, el Sabadell té més joc i això s'ha d'aprofitar. Doncs 3 minuts i 20 segons perquè s'acabi aquest primer quart. Primer avantatge en el marcador després del gol de Tara Prentice, de la boia estatunidenca. 2 metres. Una altra acció de 2 metres. Bueno, és el que et provoca aquest tipus de joc italià, que no et dones compte i ja porten 2 jugades, s'han ficat 2 metres i, bueno... Partit exigent per les àrbitres, també, del partit. Han de filar molt prim. Issa Piralkova. Provant aquí passada, tenim a l'aigua ja a una tal Judit Forca. Piralkova, 9 segons. Judit Forca, la passada de Judit Forca, Ona Jurado, bona passada a 2 metres. Molt bé. Bona expulsió que treu aquí Paula Crespi, que està a totes. Tercera superioritat per l'Astralpool. De moment, 50% d'encert. Judit Forca, Issa Piralkova, Helena Dalmases. Ui, se li ha escapat. Se li ha escapat la pilota, se li ha relliscat la pilota. Sí, se li ha relliscat. Sí, Helena aquí ja l'estava veient, no sé si un tipus de jugada, jo crec que buscaven a la posició d'1 per buscar el segon pal i se li ha escapat la pilota. Una llàstima, 1-3 en aquestes accions per l'equip de David Palma. No. I ara expulsió d'Issa Piralkova. Doncs segona superioritat de l'Horizonte. Jugant aquí Chiara Tabani novament. La passada cap a Dafne Bettini. Pilota a l'extrem. A veure, Bettini s'acaba el temps. Tabani molt bé. Bona defensa. S'ha defensat molt bé aquesta inferioritat. Sí, aquí David ha vist molt clar que les jugadores de posició 2 i 4 estaven molt a prop i tant Helena com la Ona els ha dit que ataquessin nedant ràpid i ho ha aconseguit aquí amb una mala passada. Vinga, va. Vinga, Irene, una vaselina. A veure, Irene González, aquí està. Molt bé. La demanava Jordi Millán. És que
quan coneixes a segons quin tipus de jugadora, veus la posició de portera i el tipus de jugadora que és, que d'aquestes en fa moltes, encara que ho sàpigues, té molt bon llançament de vaselina i es veia molt clar. Doncs el gol d'Irene González. Potser ens has costat, també t'ho dic. No, però aquest és molt marca de la casa. Sí, és molt marca. A més, és molt bona vaselina, és un recurs molt bo, perquè en aquest moment estava vist la portera amb mans aixecades i es veia molt clar que tenia el forat. 1:46 per acabar el primer quart. Se'n va de 2 al marcador, l'Astralpool Natació Sabadell. M'està agradant l'equip perquè les veig amb molta intensitat, però fins al primer minut la capacitat de tenir una mica de fred al cap, mira, La passada és dolentíssima de Clàudia Marleta. Això és el que han de provocar. I queden 9 segons de possessió. Molt bé, ara en defensa, molt bé. Marxa. Ha marxat, ha tocat la Conxera, recupera l'Astralpool, bona acció de Simone Van de Kratz en defensa. Deia David Palma, perquè clar, realment, si agafem com a referència l'últim partit de Champions, el primer quart contra el Mataró també va ser boníssim. Sí. Deia que un dels deures principals avui era jugar els 4 quarts amb aquesta intensitat i amb aquest nivell, que era el que li estava faltant a l'equip. A veure, Van de Kratz, passada interior, recuperarà aquí l'Horizonte. Llàstima el vot, perquè la jugada... Estan jugant molt bé, crec que elles volen que llencin i tal, però són llançaments molt llunyans i al final sempre hi ha passada, perquè com estan en aquesta anarquia que deies tu de sortir nedant i no mirar, clar, sempre creen forats. Juga l'Horizonte, estem ja en l'últim minut d'aquest primer quart, amb aquest marcador de 3-1, favorable a l'Astralpool. Amenaçava aquí amb el xut Clàudia Marleta, trobant la passada interior. S'ha de fer ara l'Astralpool, fins a 3 jugadores. Irene González, Simone Van de Kratz. I l'altra és Afina Janomulo, la grega, que, insistim, des del partit de la primera volta a Catània està jugant amb un dit trencat i ara a sobre li hem d'afegir un problema en el colze del braç dret. No està de sort la grega de la salida. El gol de Van de Kratz. Doncs Jordi, com el dia de Mataró. Esperem que la cosa vagi millor, però tornem a estar en el mateix punt. 4-1. Final del primer... encara no, però tram final del primer quart, 4-1. Aquesta pel·lícula en sona molt. Sí, jo haig de dir que m'està agradant molt l'equip, sobretot, perquè estic veient alguna que el dia del Mataró, sí que és veritat que comences igual 4-1 i bé, i el Mataró, que també potser és un altre tipus de joc, però el que m'està agradant molt és el sacrifici i l'ajuda, i s'estan parlant molt, estem veient que s'estan parlant molt, sobretot en el tipus d'ajuda, i per la mostra de l'última jugada que han vingut 3 jugadores a ajudar a la boia. Última acció d'aquest primer quart. El llançament... No, això és molt complicat. Des de molt lluny aquí, amb aquesta portera molt complicat. La pilota a la base del pal. S'acaba aquest primer quart. De moment, bones notícies. De moment està guanyant l'Astralpool Natació Sabadell 4-1 a l'equip Horizonte en aquesta quarta jornada de la Champions, la primera de la segona volta. Però insistim, si una cosa ens ha demostrat o ens ha ensenyat aquesta Champions, aquesta temporada, és que hem d'anar, Jordi, allò gol a gol i quart a quart, perquè ja no només és l'últim partit, sinó estic pensant també, per exemple, el partit de la primera volta a Catània, en què crec que va ser un 6-1 de sortida de l'Astralpool, una 6 en aquell cas, i després es va complicar la cosa. Bueno, és que antigament quan passava això teníem imatges d'un partit de futbol o d'un partit de bàsquet, que en l'última jugada o remuntades històriques i tal, però és que ara l'esport, si no arribes als últims moments igual, si remunten qualsevol tipus de resultat, i perquè tothom ara ja saben com fer les coses, la gent no es deixa anar en cap moment, hi ha un tema físic que crec que és aguantar fins al final, sobretot. Una de les coses que m'ha agradat de primer quart ajudes i l'altra ha hagut molta rotació de jugadores i això et dona que la intensitat segueixi sent la mateixa a la segona. Jo crec que tenen l'aprenentatge, sobretot que tenim molt fresc de l'últim partit contra Mataró, que el segon quart, si no m'equivoco, va ser un 2-5. Sí. 2-5, i clar, això és un aprenentatge. Sí que és un equip molt jove i que potser a final de temporada estarà més fet i ja sabran fer més les coses, però jo crec que l'últim partit és un gran aprenentatge perquè no ho torni a passar. És un equip que ha d'anar aprenent també a base d'èxits com la Supercopa d'Espanya, però també de cops com el que va rebre davant el Mataró. Avui a tot això també, Jordi, és un partit important, no només pel que hi ha en joc a la classificació, sinó perquè és l'últim partit abans de l'aturada de seleccions. Recordem que s'aturen totes les competicions fins al febrer, que ara al gener tenim europeu de waterpolo femení a Funchal, masculí a Belgrat, i clar, també, home,
no és el mateix marxar d'aquí amb un regust superamarg que fer-ho dient, ostres, doncs tinc 10 i mig als quarts de final de la Champions. Jo ho sento molt, però amb això sempre seré molt crític. Crec que es desvirtua les competicions. Jo no he vist, menys el Mundial de Futbol, per exemple, va ser a Doha, no? Va ser? Sí, a Qatar, sí. Va ser... Jo no he vist esport que a mitja temporada es pari tot perquè facin competicions. Jo ho sento molt, però si estimem el nostre esport, les seleccions les formen tots els equips i jo crec que els clubs estan fent un esforç molt gran cada any més per invertir en jugadors i jugadores i professionalitzar tot, i crec que això desvirtua una mica la competició perquè hi ha una planificació i una programació. Ja no parlo d'objectius, sinó ja inclús tema físic. Després venen jugadores que les has de fer una pretemporada perquè les que es queden no juguen, no tenen competició, les que... Bueno, no sé. A mi no m'acaba d'agradar i potser rebo moltes crítiques per això, però és molt estrany, però jo crec que... Si em perdones, en un any net, el 2026, en què tens l'estiu sense jocs i sense Mundial. Jo crec que això, i més pel jugador i la jugadora, perquè després estan que els has d'agafar amb pinces. Crec que una de les claus aquest any de tenir una jugadora més, un jugador més, és per això, perquè físicament no arriben. Vinga, va! Esprint del segon quart en marxa, el guanya Helena Dalmases. Per tant, empatem en aquest apartat. Començarà atacant l'Astralpool, ho fa Tina Giannopoulou, que per cert s'ha quedat fora de la llista de Grècia per l'europeu. Notícia sorprenent. Sorprenent perquè és una de les millors com a joc. I potser no té el nom que tenen altres jugadores, però és una jugadora clau per la selecció grega. Tant de bo no li afecti massa a nivell mental, perquè és un cop dur també per ella. Però mira, sent egoistes, un parell de mesos que tindrà aquí per fer net de lesions i per integrar-se encara més en dinàmica de l'Astralpool. Al final aquí hi haurà jugadores com Ribanska, com Van de Kratz, que marxaran en aquest europeu. Ara hi ha hagut contrafalta, però podrà treballar David Palma bé, amb una bona base. Seran, per exemple, també 2 mesos importants per acabar de posar a to a Judith Forca, per exemple. Que segurament no anirà amb la selecció. I a veure si podem veure a final de temporada Maica, que la veig allà passejant a la nena, que crec que és un bon entrenament també. Tant de bo. Juga Van de Kratz, va. Queden 10 segons per acabar aquest atac. Helena Dalmases. Van de Kratz, passada interior. Falta en atac. Déu-n'hi-do. No porto el compte de faltes en atac, però moltíssimes, estan assenyalant les col·legiades. Sí, perquè les d'Horizonte no eren falta en atac, crec que eren 2 metres. O sigui, portem potser 2 a Horizonte i 3 o 4 a Sabadell. Estan filant molt prim, amb aquestes accions a la boia, en atac. Juga l'equip italià, juga aquest equip Horizonte. Intentava aquí desfer-se Tabani de la pressió de Van de Kratz. Molt bé l'ajuda, Paula. Paula Crespí aquí amb aquesta ajuda. Tabani enrere. El llançament... Molt bé. Directament a fora. Helena Dalmases, crec que ha sigut Helena Dalmases que ha posat la mà i molt bé. Estava tapant aquí l'àrbitre i... Sí, complicat, no arriscar si havia estat Isabel Williams i... Però bé. Hem de buscar un altre lloc amb llotja, per veure-ho bé. Paula Crespí. Van de Kratz, novament Crespí. Helena Dalmases. Queden 10 segons, pilota a l'extrem. Ara. Hi haurà què? Home, no. Ara de Ribanska, que aixeca els braços com diem, vale, ja, prou ja. Sí, perquè a part, és que si em diguessis un altre equip, bueno, potser s'enfila en prim, però és que estem parlant d'un equip italià, O sigui, que no és que està fent... No es diu, no? Més que formatge no és. Compte ara que està sol aquí, això serà penal. Penal? Justet, però sí. Això serà penal, ara aquí Ribanska, li deia a Giannopoulou, ajuda'm, que jo vinc de l'altra banda. Clar, bueno, l'han portat de 2 metres a 2 metres, és veritat que no... Semblava que li agafava aquí del banyador per darrere. Bé, bona, tenim a Issa, sí. És que tenim a Issa aquí, que no és... Mira, jo només veient una portera així... El llançament Clàudia Marreta... En plan, sí. No sé allò, la ràtio de penals aturats, però deu ser altíssima. Va Clàudia Marreta, sota pals Isabel Williams. El xut! Veus? Va ser. És que... I crec que l'ha tocat. No sé si l'ha tocat una mica... La toqui o no la toqui, és que és un tema d'intimidació. Sí, tal qual. És un tema d'intimidació per les rivals. Mare meva. Igual que abans un penal en contra era gairebé un gol per l'equip contrari, és que ara és un malson per les rivals. A part, ara m'estava fixant la repetició
i quan una jugadora no està mirant endavant, que només està mirant l'àrbit, gran gol de l'Eissa. T'ha tallat aquí l'Eissa Miralcova, però per una bona raó, Jordi. Quin golaç d'Àlex del Terrassa. Doncs un gran llançament. El que són les coses, gran llançament d'Eissa Miralcova, com diu el Jordi Millan, i el que són les coses també en aquest esport, passes d'un possible 4-2, Jordi, a un 5-1. Pues és important, és important, és el que et deia. Ara estava mirant la repetició del penal, i la repetició, en cap moment, la Issa tota l'estona estava mirant la jugadora llançadora, i la llançadora no ha mirat en cap moment, només a l'hora de llançar. I jo amb això, ja és que et dona molt a dir, la intimidació que deies tu. És espectacular, és que aquesta temporada hi ha hagut moltes tandes de penals, molts penals. És cert que només ha perdut, o va perdre la Lliga a Sant Andreu, però clar, aquell dia va aturar també un penal en aquella tanda, Isabel Williams. Per tant, estem parlant d'una portera, d'una envergadura espectacular. Aquesta jugadora, l'ex del Glifada grec, portera de la selecció dels Estats Units, aquí ha fet una millora respecte de l'any passat, segurament. Va ser una posició on va haver-hi dubtes el curs passat al club i... Sí, perquè a part era una jugadora, una portera que venia amb unes expectatives molt altes, potser no es van complir i Compte. Molt bé. Ara molt bé, Van de Kratz. La passada de Simone Van de Kratz, que ha trobat aquí l'arribada de Tara Prentice. Està jugant molt bé l'Astralpool. Quina passada de Simone Van de Kratz. I el segon gol de Tara Prentice. 6-1. A més, m'agrada molt, perquè jo començo a veure una Judit molt dominant en el seu joc. Si ja no potser anar tants amb gols, però amb aquests detalls que té de veure aquest moment de passada. Era la Judit, Sí, era Judit. Havia dit Van de Kratz, jo. No, era Judit, perquè l'he vist ràpid, perquè porta algú a la mà que m'ha semblat veure. És veritat, ens deien que tenia unes petites molèsties al canell, a la zona del canell. Compte ara, el llançament, l'aturada d'Isabel Williams, i recupera l'Astralpool. És cert que porta aquí una protecció al canell dret. Li haurem de dir a la parella que agafi més el nen o la nena, no? Sí. Que potser és que és d'això, no? És d'aguantar... No, això... la Clara, no? Sí. Vinga, va. Moment important del partit perquè a tot això, clar, segurament no hi estem posant prou èmfasi, però està guanyant de 5 l'Astralpool. Van de Kratz, ara sí. Judit Forca. Ara. L'estan agafant a bolla. Aquí hi haurà falta. A veure, últims segons, en queden 8, l'entrada aquí a 2 metres. Molt bé. Bona expulsió que acaba de treure l'Astralpool. Irene González ha estat. Van de Kratz, Judit Forca, Ona Jurado, movent. Queden 7 segons. Irene González. Aquí el llançament de Judit Forca i el gol de Judit Forca. De veritat, Jordi... Com m'alegro de veure... Mira. Se'm posa la pell de gallina. Molt bé, jo m'alegro molt de veure l'un de cop a l'aigua, però m'alegro molt de veure-la que comença a agafar el seu joc, ja porta una assistència, un gol, i ja veus un lideratge a l'aigua diferent, saps? Potser és l'experiència, però, Això és imparable per la portera. Sí, no. Veiem a la repetició. Aquest és el xut, un dels... del repertori, perquè té molts repertoris. Té molts. Però aquest és un gol que tenia moltes ganes de veure, perquè aquest braç esquerre no el té pràcticament ningú. No, hi ha un detall que porta molta estona a l'aigua i el David la deixa a l'aigua, ja no perquè estigui fent una assistència i un gol, per exemple, sinó això és perquè físicament comença a estar millor. Els primers dies allò que eren repeticions de 2 minuts... Exacte, més dubtes... I es notava que encara li faltava potència al braç, però aquest últim gol ja és de Made in Judit Forca, Queden 2 segons, queda un segon, se l'empassarà a l'Horizonte, que està absolutament superat, No troba solucions des de la banqueta Martina Micheli. De moment, una primera meitat, queden 3 minuts, en què ha estat molt superior l'Astralpool, molt superior. Van de Kratz, cop a la cara aquí, cop al cap que s'enduia la neerlandesa. És l'únic que els hi queda ara mateix amb aquest parcial, és embrutar el joc i esperar, mira, veus? Expulsió. Clar, embrutar el joc i que els àrbitres et permetin o no, en aquest cas no ha sigut. I mira com mana des de l'aigua Judit Forca. Calma. Això és el que et dona l'experiència de tants anys en totes les competicions que ha competit. Espera, que hi va. No. Ai, llàstima, aquí ha quedat curteta aquesta passada. Semblava que per un moment tenia opció de llançament, però és cert que hi havia 2 jugadores a la dreta i ha estat generós. Aquí l'esquerrana de l'Astralpool.
I ara intenta retallar diferències l'equip Horizonte. Crits de Sabadell, 2 minuts i mig per arribar al descans. Amb aquest marcador de 7-1. Expulsió que li cau a Judit Forca. Doncs és la quarta superioritat de l'Horizonte. Primera expulsió de Judit Forca. Juga aquí Morena Leone cap a Clàudia Marleta. La passada i el gol. Aquí sí que l'han trobat bé. I el crit de ràbia de Júlia Viacaba, perquè crec que és la primera jugada, Jordi, en gairebé tota la primera part, en què mou amb un cert sentit i un cert ordre a l'Horizonte. Sí, la veritat que sí. Jo crec que estava massa sola aquí la Daniela en el moment que arriba la pilota 1, ha de baixar més al pal perquè està obert al pal. Però realment aquí he vist una reacció de les italianes, per això no les hem de donar per mortes, perquè igual que et dic una cosa dels italians tenen aquest caràcter que és igual, van perdent 7-1, fiquen el 7-2 i criden, com han cridat ara, buscant aquesta passió que tenen, aquest ímpetu de tornar al partit, i elles pensaran que encara estan dins del partit amb un resultat tan desfavorable. La part bona és que té l'experiència a l'Astralpool, insistim, del partit de Catània, en què l'Horizonte va jugar una diferència similar. Avui tant de bo no passi el mateix, Primer s'ha de tancar bé aquesta primera meitat. Paula Crespi, passada interior de Paula Crespi, és una expulsió clara. Sí, molt clara. Chiara Tabani. Primera de Chiara Tabani. Irene González, jugant amb Acina Gianopolo. Clar que sí, però està bé. Està molt sola, llàstima el llançament. Però realment el Sabadell està jugant molt bé. Vale que les dues últimes jugades són dues superioritats que no les fas, però realment estàs guanyant per defensa, que et porten 2 gols en quasi 2 quarts, i realment tu estàs molt bé amb atac. O sigui, ha de seguir així, a la feina que estava fent, sense deixar-li res. A veure... Aquesta no me l'esperava perquè pensava que ara estava amenaçant per no xutar, però... Saps el meme aquell de 99% de fe, 1% de possibilitats? Doncs això. Sí, no, és molt clar, és que n'hi ha saltat, has tirat el braç. És com l'agafa, Sí. La manera d'agafar la pilota i baixar-la a l'aigua ha de ser desmoralitzant per la rival. Una altra expulsió que li cau a l'Horizonte, segona de Morena Leone, amb 2 també està, per cert, Carlota Meggiato. Queden 8 segons de possessió d'aquesta passada. Clar que sí. El xut i el gol de Paula Crespi, que també està fent un senyor partit, que no havia marcat fins ara i que acaba de transformar el 8-2 a 57 segons per arribar al descans. Primer gol de Paula Crespi, transformant aquí pel pal curt de la porteria d'Aurora Condorelli. I a mi el que m'està agradant, tot el que et deia, no? Jo estic veient un Sabadell avui que m'està agradant molt, sobretot a nivell conjunt. Tu veus que avui portem 8 gols, però és que són 6 jugadores que t'han fet gol. 6 jugadores on sempre hi ha una última passada, sempre hi ha un últim regal, i això és molt important. És molt important perquè busquen sempre la millor opció. L'altre dia contra el Mataró semblava això, que faltava un punt de responsabilitat, i avui, en canvi, realment l'equip està... Molt bé. Mare meva. Un altre que té uns braços quilomètrics, I mira, a sobre es quedarà ell amb la pilota. Boníssima acció de la neerlandesa. I ara han de jugar l'última jugada tranquil·les, i sigui o no li doni temps a l'Horizonte. Intentar esgotar fins al final, buscar segurament l'expulsió. I a veure, Paula Crespi. Molt bé, Paula, aquí. Queden 8 segons. Aquí, 6 segons. S'haurà de buscar una pilota arribant que la desesperada o no. Espera, aquí. Ai, la passada. Bé, era complicat, trenar alguna cosa. Sí. Però queden 12 segons. No, però està bé, al final la jugues fins al final i els hi queda 10, 11, 10, 6, el que els quedi, però sobretot que no acabin ràpid. Se l'haurà de jugar... Des d'aquí, doncs vale. Des d'aquí no té res a fer. Aurora Longo, des d'aquí és impossible pràcticament. Doncs s'acaba aquesta primera meitat amb molt bones notícies, Jordi, amb aquesta victòria 8-2 de l'Astralpool Natació Sabadell davant l'Horizonte. Anem a dir, més enllà, insisteixo, del tema classificatori, ara estaria traient-li 4 punts al conjunt sabadellenc a l'Horizonte, la classificació del grup B. Més enllà d'això, esvaint els dubtes, fantasmes, diguem-li com vulguem, del dia del Mataró. Avui era important sortir d'aquesta manera. Sí, no, jo et dic, l'altre dia sí comences igual, 4-1, però avui portes 2 parcials a 4-1, però a part, amb un nivell de joc tant amb atac com amb defensa molt bo i molt de conjunt, no? Jo veig a les jugadores, tot jugadora que entra,
cada cop que fan un gol s'alegren tots. El penal de la Issa he escoltat vamos Isi 3 vegades, o sigui, tu veus un equip molt picat, que no dic que les italianes no ho tinguin, però les italianes potser no arriben al nivell de joc que té el Sabadell ara mateix. Bé, doncs de moment pinten bé les coses aquí a Catlllong amb aquesta victòria 8-2 de l'Astralpool Natació Sabadell. Veurem què fa el Mataró, a tot això no ho hem dit, juga a casa a la 1 contra el Terrassa, que el Terrassa encara no ha puntuat en aquest grup B. Per tant, si guanya el Mataró mantindria aquest avantatge de 4 punts respecte de l'Astralpool. I a partir d'aquí, mirant també una mica de reüll, Jordi, la resta de grups, perquè hi ha un parell de grups en què tenim més o menys clar que l'Olympiacos i el Sant Andreu tenen tots els números de ser primers. Hi ha un grup que està també molt renyit, sobretot per saber qui serà primer, que és el del Buliakmeni i el Ferencváros. De moment, un punt d'avantatge tenen les gregues i juguen aquesta tarda a terres gregues també. Aquest és un partidàs, el Buliakmeni. El permís d'aquest segurament és l'altre gran partit de la jornada. Sí, no, estem parlant d'equips que, per exemple, el Buliakmeni l'any passat jo crec que va fer un salt que feia anys que no feia, amb un equip amb jugadores com la Tina, que crec que han perdut, però segueixen estant allà, i després Ferencváros. Ferencváros jo crec que és una autèntica selecció, no?, de replegades al món, italianes, amb Bea, està la Rita, que ha tornat, clar, l'Helena Previtu, si no m'equivoco, està allà, o sigui, són tipus de jugadores, sí, que tenen un nivell molt important, però clar, conjuntar tot això també és complicat. O sigui, al final... Podria ser el Sabadell de l'any passat. De l'any passat, no? I al final mira el resultat i no sé, a mi m'agrada molt l'equip, però clar, o sigui, Buliakmeni jo crec que no s'ha de desprestigiar perquè va fer una gran temporada l'any passat. Doncs veurem, ho dic sobretot... Ai, mira, està fent el... És que clar, Ai, la piloteta! No ha entrat avui. Ens tapa la bastida, que tenim just aquí al costat, i clar, de normal ho fan a la porteria que tenim davant, a l'esquerra de les imatges, perquè ens entenguem, i clar, no estem veient qui ha xutat, però bé. Ho dic també en clau de si al final l'Astralpool es classifica com a segon, mirar qui hi ha com a primer, pensant en els quarts de final. Hi haurà un altre xut, Però crec que és un altre participant, no? Sí, és un altre. A veure. Cap on va la pilota. Aquesta... Ai, bo! Desviada. Avui no hi haurà sort. Però com sempre diem, és xulo aquestes coses. Sí, aquestes activacions estan bé. Aquestes coses atrau a la gent, sobretot a la gent jove, que potser no té aquest sentiment d'anar a veure cada setmana el partit important de casa. Jo crec que això és xulo, el que dius tu. O sigui, els fas partíceps del partit i això és guai. Després també hi ha una cosa, Jordi, per reprendre el fil del que dèiem. Clar, tu ets el Sant Andreu, l'Olympiacos o el Buliakmeni Ferencváros, que quedi primer del grup C, i realment no tens ganes que toqui un Sabadell a quarts. Realment serà el segon que tothom voldrà evitar. Si això acaba així, insistim, si la cosa va com sembla que està anant. Clar, és que el tema aquí és, abans tu volies quedar primer, o volies quedar primeres perquè al final et trobaves amb un segon que eren fàcils, o fàcil, no direm la paraula fàcil, sinó més assequibles que un equip potent dels 3 o 4. Jo sempre me'n recordo que a la Final Four era Kirisi Olympiacos, Sabadell i UPC, i si no entrava a Mataró alguna vegada quan estava d'allà, però bueno, que no hi havia més, i llavors a trobar-se uns quarts cantaves directament. Clar, ara trobar-te uns quarts a un segon és cuidadín perquè hi ha equips molt forts. El que li va passar, per exemple, l'any passat a l'Olympiacos, que li van anar un pèl contra el Buliakmeni, per exemple. I després, si no m'equivoco, van perdre la Lliga contra el Buliakmeni. I després van perdre la Lliga, correcte. I a semifinals van perdre contra l'Astralpool, per tant... No, sí, no. Si fa 2 anys el Mataró tenia un equipàs, va arribar a la Final Four, que vam estar allà al CNB, i bueno, va perdre, però bé amb l'Olympiacos, i potser era un dels favorits, el Mataró. Està pujant, sense cap mena de dubte, aquesta classe alta del waterpolo a Europa. Ha començat el tercer quart amb aquest sprint que torna a guanyar Helena Dalmases. Per tant, 2-1 per l'Astralpool, amb aquest casquet de color blanc, atacant a l'esquerra de les imatges en directe al canal de Twitch de Ràdio Sabadell, amb aquest marcador que fa molt de goig. 8-2, està guanyant l'equip de David Palma. Perfecte. Pilota a la boia, això serà expulsió claríssima. Que li cau a Júlia Viacaba.
Elena Dalmases, Athina Giannopoulou, Van de Kratz, Giannopoulou, cap a Dalmases, la passada Irene González, i el gol d'Irene González, amb bot inclòs, superant Aurora Condorelli, 9-2. I aquí m'ha agradat una cosa, si t'hi fixes a la repetició, li dona el passe a l'Helena, mira el que fa Paula. El primer el gest que fa Paula és, en comptes de celebrar amb la Irene, ho fa amb la persona que fa l'assistència. I això parla molt bé, parla molt bé de l'equip perquè ara fa així, i veus, si t'hi fixes, li fa a ella i això li dona molta importància a la persona que ha fet l'assistència. I això és el que m'està agradant més avui, és el conjunt de l'equip. Tercer gol d'Irene González, a tot això, que està fent un partidàs. Ara va ser primera capitana a l'inici de la temporada, quan no hi era Judit Forca, ara segona capitana, segurament serà la tercera quan torni la Maica. Sí, clar, una mica les dues persones que tornen potser per veterania. I per anys aquí al club. Molt bé. Està grogui, però grogui, l'Horizonte. No, ja de cara a la confiança de les jugadores, o sigui, mantindre aquest nivell de joc fins a l'última part, l'últim quart, és important. T'estan fent pocs gols, tu estàs fent molts gols, és important de cara a dir, mira, estem aquí, saps? Irene González. La passada d'Irene González. Molt bé, està agafant del coll. Està agafant del coll aquí. Sí, l'està agafant del coll, sí. Molt ha trigat a assenyalar aquesta expulsió de Daniela Jakovic. Que l'hem esmentat al principi, Àlex, del Sant Andreu, però realment després... Val! Ai! La passada no ha estat bona i a més ara... Això sí un regal. Se n'ha salvat aquí. Irene González. Queden 3 segons. Ai, queden 2 segons. Un segon. El xut ràpid. La parada de Condorelli. Intentava aquí a la desesperada. Li ha caigut un autèntic meló aquí a Elena Dalmases. Una patata calenta. Sí. Però bé, 9-2, Realment... 9-2 i veig a les jugadores molt posades. I 9-2 bé, a més, Sí. Estan responent com... Vaja, traient aquí la millor versió. I la falta de Paula Crespí. Es queixava la jugadora de l'Horizonte. 2 metres, no? 2 metres. Sí. No, estan sent molt intel·ligents, han entrat a la duresa i la intensitat, però sobretot és el que parlàvem, amb molt de cap, sabent com han de jugar les jugades i sobretot pel nivell de joc que té el Sabadell. Irene González, cap a Paula Crespí. Aquí a la boia Irene González, la passada a l'altra banda. Cap a Athina Giannopoulou. Simone Van de Kratz, queden 8 segons encara. Passada interior. Molt bé! Intenta girar, molt bé. Ho està fent molt bé Tara Prentice, està fent un molt bon partit. Sí. Sembla portar 2 gols i no s'ho quanta de posició. Segona d'aquí a la Tabani. Està carregant també d'expulsions l'Horizonte en el partit. Elena Dalmases. Molt bé. Una última... Hola! S'ha dut un mastegot a la cara important. 3 segons. Irene González. Desviat el xut, era també molt complicat, però i espera que li caurà més expulsió a Van de Kratz. No, a Irene González li cau. Irene, sí, en el moment que el llançament, si t'hi fixes, se li tira a sobre, comença a fer el joc aquest que han de buscar, perquè si no tenen una altra... 5-15 per acabar el tercer quart. Continua guanyant de 7 l'Astralpool Natació Sabadell. Però a mi m'ha donat una sensació, no? Que la Simone li han donat com 2 matagots a la cara, no? Sí, a més, des de la nostra posició ho hem vist en perpendicular. Molt bé. Bona acció a la defensa, molt bé l'Astralpool, que està defensant. Tara Prendi, la Tara, un altre cop, no? Potser, el braç? A veure... Sí. Bueno, i ni s'ha mogut. I ha vingut a sobre i... Sí, ja està, ala. No, la veritat... Ha fet un cop de mà a la seva compatriota, Isabel Williams. No, la veritat que molt bé. Juga l'Astralpool buscant el 10è gol d'aquesta matinal. 5 segons de possessió. Isa Piralcova. Rebent la pressió aquí. Passa una passada, no pots... S'ha d'anar en compte. Ara sí. Està fora. Està fora de temps. Està fora de temps. Ha sonat. Ja no l'ha escoltat. Hi ha un àrbitre que ha dit gol. Sí, no. Però no, l'altre li ha... l'ha ratificat i amb raó perquè des d'aquí... Està molt fora de temps. Sí, jo crec que potser s'ha escoltat, però això el que no pot ser... Quina... Penal. El que no pot ser, però això el que no pot ser. A veure, si una fa gol, l'altra de Llonsis, el que no pot ser és que tiri la pilota ràpid perquè treguin.
Sí, no, atura el joc, un ha dit gol, l'altre no. No, és per això. Es recupera i es torna a començar. Penal una mica... Sí. Perquè està en la passada i prou, Sí, tal qual. Rigorós. Bueno, tornem a veure... Vinga, va. Confiem en la Issa Ara Williams. ho intentarà Beatrice Cassarà. Sota pals, Isabel Williams. El xut! Ui! Havia endivinat la trajectòria, però aquí ha anat a tirar Cassarà, una zona complicada per les porteres, que és entre el braç i el cap, Sí. Hi ha hagut un comentari aquí a última hora, abans que xutés, de l'Enric Arnella, que diu, rebote! Sí, ja, a veure, buscant. Però no, aquell llançament ha anat molt fort i no... Ha dirigit bé el seu llançament aquí, Beatrice Cassarà, que bé, insistim. Bueno, parcial d'1-1, de moment, no? Sí, de moment parcial d'1-1. Està marcant està bé. Un gol per quart l'Horizonte. Els dos primers quarts han estat calcats, 4-1, 4-1. I ara queden els 3 que queda el Sabadell per rematar-ho, aquesta part. A punt d'arribar a l'equador d'aquest tercer quart. Issa Piralcova. Bé, bona expulsió que treu Tara Prentice. Una més, Vaya partidàs, Està una fent més de Tara Prentice. Tercera, diria, Sí, tercera. La tercera de Carlota Meggiato. Molt bé. Oh! Llàstima perquè havia mogut molt bé aquí fins a trobar Paula Crespí al primer pal. Un altre cop. Gianopoulos recupera jugador exclòs a l'Horizonte. Calma, fins al final. Ara fins al final. Piralcova, l'aturada ara d'Aurora Condorelli. Però això... Se l'ha jugat molt Piralcova, Mira, el David li està dient, clar, calma, és que és un rebot, és molt clar, te la jugues un llançament, que si falles és l'última jugadora. I paraulota, perquè clar, si no, Morena Leones sortia com una fletxa. Home, clar, no tens pressa, no has de fer aquest gol, és igual, jugues fins al final, ja tindràs un altre llançament ja. Paula Crespi, Gianopoulos, el xut... Ai, per fora. Lateral. Bueno, ens deuen un gol per fora, no, d'allà? Sí, ens deuen un gol, és veritat. Doncs donin aquest, ja està, no esperarem fins al final. Jo és una cosa que encara me'n faig creus. Jo no ho entenc, jo de veritat que no... una màxima competició continental amb els millors àrbitres del continent... I més ara, com estem. Amb imatges... Sí. Ui, ara el gol de Beatrice Cassarà, doncs segon gol consecutiu de l'Horizonte. I... Bé, avisa navegant, segurament, Jordi, que això és molt llarg, continueu guanyant de 5 gols de diferència, però està bé, aquest petit avís per mantenir el to competitiu, Sí, no està malament, jo crec que, sí, no ha hagut errades greus, potser aquell llançament de la Issa a última hora és una precipitació, però bueno, no ha sigut per això aquest gol. Però bueno, l'equip ha de seguir treballant, estan jugant bé, estan tranquil·les, i sobretot mantenir el cap fred com estan posant moltes pilotes a la boia i estan aconseguint gols. I el que deies tu, això del gol per fora, jo això em sap greu, però amb els temps que estem... Al final això li va costar segurament... Un punt, clar. Un punt que potser el necessita. Més un rival. Sí, clar. Però bé, Van de Kratz, mira, l'aigua Judit Forca, també. La passada cap a Irene González, queden 4 segons. Passada interior, contrafalta de Natasha Ribanska. Contrafalta de Natasha Ribanska. Ara està allò, fins i tot aquests 2 gols, donat una petita empenta a l'Horizonte. Està... Potser ha afegit una mica d'intensitat a la seva defensa. Estava veient força superat. Sí, bueno, van al límit i, bueno, si els àrbitres els hi permet... Massa. Uf. Bé, ara... L'aturada d'Isabel Williams. Havia apurat, fins al final Irene González a l'hora de tapar aquest pal. Inclús massa, perquè estava molt a prop. La Issa l'estava cridant, però bueno, clar, trobes una Issa Williams que fa pum. És que és molt fa. 2:20 per acabar el tercer quart. Van de Kratz. Calma. Judit Forca. Queden 10 segons de possessió. Rebent la falta aquí, Judit Forca. Si cau pilota a la boia, ara serà exclusió segur. La boia és que és increïble. És increïble, posa-li, clar. No, home, no. La falta, una més a Ribanska. La tenen martiritzada, avui. Això és el que no puc entendre, perquè té la posició guanyada, té les 2 mans fora de l'aigua i li arriba la pilota i li pita falta d'atac. Jo no ho acabo de veure. La tenen martiritzada avui a Natasha Ribanska perquè realment li estan pitant moltes contres. I al revés, ja veuràs. Espero equivocar-me, però... El xut ràpid, fora. Fora, Aquest és fora, no com l'altra vegada. Ha passat el mateix, Sí, no, dic, espera que encara... Però ara, perquè... A veure...
Res. Però talles el contraatac. És que no, bueno, no sé. L'àrbitre de l'altra banda havia assenyalat gol, no? Diria? No ho sé, però és molt clara. A part, la pilota no pot estar rebotant. No, aquí l'àrbitre de la nostra banda. Bueno, menys a mal, Moreta. Temps mort. Temps mort que demana, temps mort. Ha demanat temps mort. Seguia el joc aquí, les àrbitres no ho havien vist. Bueno, és bon moment per parar el joc, moment, sobretot. Portes un parcial de 2-1, que no és res de l'Altamont. I a més de la manera... Potser és que ens estan escoltant i no estan d'acord, però bueno. però sobretot és per calmar una mica el joc i posar ordre, posar tranquil·litat, perquè realment l'equip està jugant bé, el que passa ara en aquest moment estan remuntat. Li venia la pilota a l'àrbitre ara per recollir-la, ha decidit apartar-se i... Per no mullar-se, no? I gairebé ens emportem una pilotada aquí, i clar, la pilota ha tornat a l'aigua. Perquè ella no ens pot escoltar, no? Potser està enfadada per això, no? A veure, com dèiem abans, una és francesa i l'altra és neerlandesa. No ho sé, no crec que ens entenguin, però bé. No, la francesa haig de dir que entén alguna cosa, perquè jo l'any passat vam tenir una primera fase a Eger i em va liar una troca, i és l'única targeta que em van treure a Europa, i després al final em va donar disculpas i dice, tú eres muy buen chico, y dice, pero bueno, es que ganabas de mucho. Digo, vale, gracias. Vinga, va. Superioritat important, per trencar aquest mini parcial de 0-2 de l'Horizonte i per marcar d'una vegada per totes el desè gol. Van de Graz, Irene González, Paula Crespí... Un passe més. Ai, queden 2 segons. Un altre cop, ara sí. Van de Graz. Fora de temps, em sembla. Fora de temps, sí. Està fora de temps aquell llançament, llàstima. No ha sortit bé la pissarra. Semblava que tenia passada aquí Paula Crespí, no? A Piralcova, i espera que hi ha contra, el pal i gol. Però això és el que no pot ser. Això és molt clar el llançament de Simone van der Krat. Llavors, va tancar. Una superioritat no pots acabar en un contraatac. Doncs tercer consecutiu de Beatrice Casara, 9-5. Del 9-2 hem passat al 9-5, el que dèiem, Els partits de waterpolo sembla que no, però són molt llargs. És un esport que, això, en una horeta i poc tens el partit resolt, però dintre de l'aigua passen moltes coses. Sí. Ara aquest parcial, ara pots fer una mica mal, però has de seguir igual treballant fins ara, l'únic que has d'intentar ficar les exclusions que tens ara. Piralcova, Paula Crespí. La tara és increïble, si no la deixen respirar. Judit Forca. David Palma a sobre de braços, com dient. I contrafalta que li xema de tal Aprentis. És que és la tercera o quarta aquesta? Moltes, és una barbaritat. I ara més, compte perquè... molt bé, Perquè aquí hi ha opció de contra, No, ja està. Ara ja està tancat. Ha replegat molt bé aquí Judit Forca. Però... Espera't, que serà penal. Aquí crec que la Judit no ha acabat de venir a ajudar a la Paula i la Paula no ha saltat tard i, bueno... Déu-n'hi-do, Del 9-2 ara té l'opció de situar aquí el 9-6 i va una altra vegada Beatrice Casara, perquè clar, amb la fletxa cap amunt ha protagonitzat aquest parcial de 0-3 que pot ser de 0-4. Xiulets a la grada, Així m'agrada, afegint un punt de pressió. No? A veure, el llançament i l'aturada ara sí d'Isabel Williams. Bueno, suposo que va mirant cap a on ja i ja se li acaben els forats, un xutava, està la Issa. Aquí la Issa s'ha aixecat molt bé i, bueno... Doncs és important aquest penal. Important, sí. Com l'anterior, que havia aturat el del 4-1, que després ha estat un 5-1. A veure si això es tradueix en el 10-5. 8 segons de possessió. Ara ha d'haver una exclusió. Per tancar el tercer quart. A la tara, molt bé. Ara sí, Tara Prentice. Oh, no. Doncs res, no hi ha manera que assenyalin res a favor ara, en els últims minuts. Potser aquí la Tara, amb l'última jugada aquesta, que anava una mica forçada, potser havia de deixar la pilota buscant l'exclusió per acabar el partit, el quart aquí. S'ha de defensar, queden 5 segons. Queden 5 segons. 4, 3, el xut, el pal i l'aturada en 2 temps. Lisa Williams. Acabo d'entendre tot de la Chiara Tabani, que la paraula ha sigut va fanculo. S'havia quedat enganxada aquí. Amb la Irene. I... Sí, i la paraula, t'ho juro que acabo de mirar la veritat i dit va fanculo, però amb totes les lletres. Molt italià tot plegat, Sí. El que acaba de passar en els últims segons.
Bé, doncs, el millor segurament, Jordi, és que s'ha acabat aquest tercer quart, que no ha estat massa bo de l'Estrasburg, amb aquest parcial de 0-3 de l'Horizonte, i ara tindrà com si fos un temps mort aquí David Palma per reordenar idees, perquè les seves jugadores agafin aire i sobretot perquè no es compliqui la cosa en els últims 8 minuts. Sí, jo crec que la diferència en aquest quart és que potser amb els atacs de superioritat no s'ha estat tan encertada com a les altres parts, perquè realment, sí, no s'ha jugat malament, s'ha tingut moltes opcions, molt llançament, un parell de llançaments fora de temps, però has tingut superioritats per fer gols on no has acabat la millor manera. Però sobretot, el que no acabis bé davant, no t'has d'oblidar tot el bé que estaves fent darrere i has de seguir en aquest nivell i no cometre errades com d'una superioritat que faci una contra. Però l'equip està bé, se'ls veu bé. Ara veia, per exemple, alguna acció repetida com la d'abans de Paula Crespí, aquella superioritat que ha anat al pal. Bé, detalls que al principi havien caigut a favor i ara no està tenint tanta sort l'Estrasburg, però que té aquest coixí important de gols. A la que fiquis segurament, Jordi, un o dos gols en aquest últim quart, el partit està dat i beneït. I no, un equip que t'ha ficat 5 gols en 3 parts, és molt difícil que cada cop et fiquis 5 o 6 gols. I més amb una diferència de 4, on tu has de seguir amb aquest nivell, que sobretot és mantenir. Les italianes ara el que faran és endurir el joc i potser allarguen una defensa més a pressing per tenir més opcions amb atac i per acurçar-les i provocar errades forçades, no forçades al Sabadell, no? Però han de seguir treballant amb la Tara, sobretot està aconseguint, sí, veritat que a la Ribans, que els està costant, sobretot, moltes faltes amb atac, que siguin o no, això ho decideixen les àrbitres, però amb la Tara estem traient moltes exclusions i això significa un atac més. Això han de seguir mantenint, que jo no sé el que els ha dit el David, jo és el que faria, però realment allargar els temps i sobretot aprofitar alguna jugada més amb superioritat. Veurem què passa en aquests últims minuts, o els últims 8 del 2025. Recordem, ho dèiem abans, és l'últim partit oficial de l'any. La setmana que ve hi ha Lliga, però va avançar aquest partit l'Estrasburg, per tant, que de fet ara mateix és líder provisional de la divisió d'honor, però va avançar el partit de la setmana que ve. De fet, ara fa uns dies va guanyar aquells 3 compromisos de Lliga en qüestió de 6 dies, davant l'Irunya, davant el Catalunya i davant el Real Canoe, també a domicili. Per tant, aquests són els últims 8 minuts de waterpolo del 2025. Aquí a Can Llong, el masculí també ha acabat ja l'any. No, perdó, demà a les 12 juga contra el Cavalla. Estava confonent ara, demà juga contra el Cavalla, també l'últim partit de l'any, l'equip de Quim Colet. Vinga, va! Últims 8 minuts d'aquest partit. Pilota per l'Helena. Vinga, Helena. Ai! El rebot! Rebot! Molt bé. Bueno, la importància d'acompanyar, que parlem sempre. Doncs s'ha endut a Tina Giannopoulou, finalment. 3-1 en els sprints per l'Estrasburg Natació Sabadell. Simone Fantegrats amb Helena Dalmases. Fantegrats. Novament Helena Dalmases. Boia, a la boia. A la boia, Tara Prentice. Fantegrats, res. S'han passat aquesta possessió, l'equip de David Palma. I clar, Tara Prentice ara aquí enganxada amb Bronte Halligan. I hem d'ajudar perquè si no arribarà fins a 2 metres i no... I d'ofegada, Sí, no, ara el nivell físic ja marca bastant. És Morena Leone cap a Daphne Bettini, fora. va sorprendre ràpidament a la dreta d'Isabel Williams. Mare meva, o sigui, quin nivell. Suposo que les jugadores també en aquest tipus de partits els hi has de dir que mantinguin molt la calma i els nervis amb el rival, que no entrin en guerres innecessàries. Bueno, si em venen a buscar, ara buscar-te aquí les pessigolles. Jo crec que per això el David ha començat potser amb l'equip que ha començat ara en aquest quart, perquè potser és un equip més experimentat. A veure, altra contrafalta, no? Una mica més experimentat amb jugadores com la Paula Cresti, la Simone, Atina, per exemple, buscant aquest punt de calma, inclús la Judit. Sí. No estan deixant jugar res, Hola. A la boia. No. I ara espera. Molt bé. Que va Beatrice Casara, expulsió d'Helena Dalmases. No, això sí que no, és exclusió.
I hi haurà temps mort. Temps mort que demana Martina Micheli. I demana temps mort aquí l'Horizonte, perquè, clar, per elles ara és una acció molt important, Jordi. Sí, home, ara a veure què fa Horizonte, no? Però Horizonte ara li apreta el temps, o sigui, elles són les que han de tenir pressa, sobretot no deixar llançaments fàcils, però tampoc deixar els pals, o que busqui una jugada ràpid perquè s'escurci el temps. Si han d'acabar, que siguin jugadores en posicions, per exemple, una dretana en posició d'una esquerrana, se l'han de jugar, doncs, que llencin per allà, però que no... Sobretot, seguretat. Tens una portera darrere molt fiable, uns bons braços, però això no t'ha de donar que no hagis de sortir a atacar quan estan molt a prop. Doncs últims 6 minuts i mig. Ja comencen amb un atac obert, directament. Això et dona ja referència del que volen atacar. Inferioritat important. Clar, molt bé, això és perfecte. Impecable. Això i exclusió. Impecable. Simone Van de Grans. Aquesta és la jugada que els entrenadors anomenem full equip. Ja està. Perquè perds la pilota, Expulsió i espera. després d'un temps mort i a sobre exclusió de la mateixa jugadora. I espera que ara ve Sí. la tercera part de full equip. Tant de bo, tant aprendis. Paula Crespi, bona jurado. Està molt a prop. Ai, però... Llàstima. Se l'ha jugat aquí l'Ona. Fa la sensació que tenia ganes, Sí, Jordi, perquè no ha pogut xutar en tot el partit, pràcticament. Bueno, és que a part és el que parlem, no? És una jugadora que... Quina edat té? Pues clar, vol demostrar, vol estar, i ara és el moment que calma. Expulsió de la jugadora número 5. Atina Giannopoulos, la segona. Primera jugadora amb 2 expulsions. Moment d'aixecar els braços, Braç! D'aixecar els braços, el gol de l'Horizonte. I mira qui ha estat, Beatrice Casara. Impressionant, Parcial de 0-4 de l'Horizonte, els 4 gols de Beatrice Casara. Sí, no? És el que t'anava a dir, no? Em sembla que ha sigut ella els 4 gols, no? Bueno, Hi ha partit, sí, no... Jo no m'esperava arribar, o creia, però és més errada de potser cometre aquesta errada de la Ona, no? De potser xutar tan ràpid, calma, segueix jugant i no passa res, però bueno, s'ha de seguir. Crec que el treball està ben fet. Queden encara 5 minuts i mig pel final, marcador de 9-6. Un partit que guanyava l'Estrasburg de 7. Van de Grans. Clar, no és bona la passada de Van de Grans. Quedat massa lluny, aquí de Tara Prentice. I clar, ara l'Horizonte compta, Sí, ara ve, com es diu, no? Sobre de l'onada, que ara tenen ganes i, bueno... Com es posi a 2... Sí, perquè encara queda temps. Sí, queden 5 minuts encara. 2 metres. Està sota l'aigua. Estan demanant 2 metres, ara no xiulen res. El llançament, parada fàcil d'Isabel Williams. 3 corner, 18 segons per l'Horizonte. La llàstima és aquesta, que el criteri arbitral ara... Sí, bueno, ja quan vas guanyant de tant, jo crec que els àrbitres diuen, vinga, anem a compensar. Però, sí. Damne Bettini, queden 5 segons, Chiara Tabani, el llançament, res. l'altra aturada d'Isabel Williams. Però aquests són els llançaments que parlem forçats a una jugadora que juga una part que no li toca, que és la part esquerra, i ara tenim contraatac, que si no és classe, calma, molt bé. De Grans. Molts minuts sense marcar, Sí. Perquè el 9-2 ha estat a l'inici del tercer quart. La primera jugada en atac. Judit Forca. Se la jugarà des d'aquí? No, la passada cap a Van de Grans. I aquí hi haurà una altra falta. Estan esperant a veure si treuen alguna cosa. Irene González, 2 segons. S'ha de mirar porteria. 2,4. El xut, la vaselina, fàcil. Aurora Condorelli. Mare meva, la Paula sense gorro i a sobre exclusió. És que... expulsada. I té el gorro que li estan estrafant. Mare meva, que fàcil aquestes coses quan vas Bueno, davant. sí, és una pena, però... Bueno, sabíem que anaven a endurir el joc i bueno, els està sortint bé de moment. El que no poden acabar és ràpid. S'ha d'anar en compte, últims 4 minuts. Sí, està massa soles aquí. Es pot situar a 2 l'Horizonte. Xiula el públic de la Bombonera de Can Llong. Queden 10 segons. Compte amb aquesta. Beatrice Casara.
La passada, l'aturada d'Isabel Williams. L'aturada milagrosa. Exclusió d'Issa Piralcova. Expulsió Piralcova i el gol de Beatrice Casara. Parcial de 0-5, cinquè gol de Beatrice Casara. Mare meva, que agafi algú se l'emporti. 3:43 per arribar al final. 3:43 per arribar al final. Del 9-2 al 9-7 amb 5 gols de la jugadora número 11 de l'Horizonte. Intenten animar el públic. Sí, ara s'ha de trencar això ja d'alguna manera. Sí. Jo crec que el principal és treure alguna exclusió i jugar-la tranquil·les, que ho havien fet molt bé, ho estaven fent bé. Sobretot no caure en aquest parany de córrer, no?, que parlàvem al principi del partit. Vinga, va! Bandecrats, cap a Irene González. Lo de les bolles és impressionant. Sí, és que l'estan agafant del coll. Bandecrats, ara esquí, el pal Tara Prentice. I espera no acabi la cosa... Sí, perquè és que... Menys mal, l'ha vist, menys mal. Mira, sembla mentida, Però et diré més, crec que és la patada li pita a la de l'Horizonte i ara ha sigut l'arribants que em sembla. Ja et dic que hi ha coses que no les entenem mai, però bueno, tot sigui benvingut ara. Doncs acció important, A la Tara és una passada, sí. L'estan martiritzant. Sí. Avui. Piralcova, la passada, Irene González. Molt bé! Vaya gol! Vaya gol! El crit de ràbia d'Irene González que li ha dedicat a la Chiara Tabani. Vaya gol! Gol importantíssim d'Irene González per trencar aquest parcial de 0-5. Quart gol d'Irene González, 10-7 a 2:53 per arribar al final. Ha tingut la paciència, és un gran gol pel tipus de gol que és de la Irene, perquè amb dos jugadores a sobre fa com una passeta endarrere, aguanta i quan veu que la portera està caient li tira la vaselina. És un gran gol en un gran moment. Doncs un gol que pot valer 3 punts vitals, Pot valer 3 punts vitals. Perquè si no, ara hauria atacat l'Horizonte per situar-se a 1, I aquest més 3 realment ha estat una autèntica bombolla d'oxigen pel conjunt sabadellenc. A més, apreta Calló i serà contrafalta. Sí. Ara sí, que es nota aquest efecte del públic. Sí, està molt bé, és important. El jugador, les jugadores, quan estan a l'aigua, sembla que no, però el rembombori, sobretot, aquest... Els àrbitres, que no sí, la pressió. Sí. 2 minuts i 20 segons. I ara jugar llarg, fins al final, passades a la bolla, un altre cop, i que busquin l'exclusió. Issa Piralcova. Calma, un altre cop fora, queden 6. Incrustada a la bolla, també. Ara sí, està bé. Però està bé perquè no t'agafen a la contra. Està bé, ara sí que està ben jugat amb 5 segons. Ha acabat jugada aquí Paula Crespí. Entrem en els últims 2 minuts de partit. Ara ha de jugar rapidíssim l'Horizonte. Clar, han de jugar aquesta contra. La passada, el xut i el No, gol. però solo... Una altra vegada? Una altra vegada, Beatrice Casara. Sí, però aquí em sembla que sí. Atina ha intentat ajudar i deixa ser la jugadora clau a 2 metres. Ai. 6è gol de Beatrice Casara. Però a part, tots seguits, no? Tots seguits, sí. Mare meva. I 6 dels 8 gols de l'Horizonte, però el 6 en aquesta segona meitat. Això és el que se li diu posar-se l'equip a l'esquena. Sí, la veritat que molt bona jugadora i sobretot en els moments importants. I clar, el que buscava l'Horizonte, aquest gol ràpid, que li doni l'opció encara de seguir, sí. Bueno, et queden 2 atacs, segur, i tu buscaràs això, mínim, a l'empat. Si jugues a intel·ligent, els hi quedaran 2 atacs com a molt. Atina Gianopoulos. A la bolla. Buscant aquí la passada. Molt bé. Temps mort, Temps, clar. Temps mort, molt bé. Palma, bé. A més, mira, l'ha tret Bandecrats. Pensava que era rivals que... Mans de mantega, les dues àrbitres. Sí, bueno, la davant no ho sé, perquè directament la deixat passar, però aquesta me l'he vist a sobre, la pilota. De rebot ens ve nosaltres. Sí. El que deia Jordi, ha tret Bandecrats, aquesta expulsió a la Sí, bola. no, està molt bé perquè ha hagut... Sí, és que al final, amb el nivell de joc que tenen les italianes en defensa, que és penjar-se, que és el que han de fer, bàsicament, és penjar-se, anar a pressing al límit per buscar, o les serrades no forçades, o robar alguna pilota, o llançaments des de fora, però bueno,
Ara els ha sortit malament, perquè han agafat un tipus de jugadora que no és marcadora, posa Simone, que és una jugadora amb un cos gran, bueno, només posar la pilota allà, amb el nivell de joc defensiu, treus l'exclusió. A veure, anem a posar en situació. 1:32 per arribar al final, atac en superioritat de l'Astralpool Natació Sabadell, 18 segons, per tant, entenc que es tirarà fins al final, i avantatge de 2, 10 a 8. Si marquen a l'Astralpool s'ha acabat. Si no, tocarà patir una mica. Ona Jurado, Paula Crespi. La pilota cap a Paula Crespi, sí, clar que sí. Crespi, ara sí. Molt bé. Ara sí. Molt bé. Paula Crespi. Gran gol. Un gol. Per sobre del cap, si no m'equivoco. Vital. Un gol vital de Paula Crespi. Sí. Per fer aquest fa mal, aquest ha fet mal, perquè és el que dius tu ara, pràcticament faltant un 20, tanques el partit, t'han de fer 3 gols per l'empat, a part, que és un gran llançament per sobre del cap. I el crit de Paula Crespi, que ha marcat 2 gols, però és que aquest val or, sí. Jordi, aquest és mig, posar peu i mig als quarts de final. Sí, val 3 punts d'or, que a sobre, bueno, ara tanques el partit i el que m'agrada és que el David seguís amb aquesta intensitat de voler seguir igual. Doncs s'havia posat coll amunt, bé, coll amunt no, però s'havia posat complicada la cosa, amb aquests 6 gols de Beatrice Casara, però realment ha tret caràcter avui l'Astralpool en els últims minuts perquè no hi hagi cap mena de sorpresa. Últim minut, el xut, quina mà! Quina mà aquí entre el pal i la mà d'Isabel Williams. I no s'escaparà, no s'escaparan els 3 punts. Ara ja no. Potser hem patit allò una mica quan s'ha posat a 2 l'Horizonte, Jordi. Ara inclús m'agradaria que el Sabadell fiqués gol, perquè realment, com ha anat el partit, potser es mereixen un resultat més ampli. Sí, estic d'acord. Perquè realment el nivell de joc ha sigut molt alt, no és que no ha sigut un mal partit al Mataró, i el nivell de joc ha sigut molt alt. No és un partit 12-8. No. Realment que aquest equip estava guanyant de 7, Falta matar un altre cop, mare meva. Sí, un altre Natasha Ribanska. No portem el compte perquè no se sol posar el compte d'això, però fa 6 o 7, Però sí, entre les dues, i ara buscarà aquí segurament la jugada ràpida, l'aturada d'Isabel Williams. I hi ha hagut aquí... Ara sí que ja s'ha acabat. I ara sí, Doncs empatiment, però... Bé, empatiment no, anem a dir les coses clares. Simone la vol, Amb una grandíssima primera meitat de l'Astralpool, amb aquesta reacció de l'Horizonte amb 6 gols de Beatrice Casara, però amb aquest punt de personalitat del partit, Jordi, per treure la victòria per 11-8 davant l'Horizonte. I ara sí que podem dir, respirem, s'haurà de tancar a Terrassa o a Mataró, però peu i mig al quarts de final de la Champions. Sí, ha sigut un partit molt seriós, sobretot el que parlàvem d'inici, amb molta intensitat, que crec que és la diferència dels 3 quarts de contra Mataró, amb molta intensitat. L'equip m'ha agradat molt perquè han jugat amb aquesta intensitat, però sobretot amb molt de cap. Jo crec que el tercer quart és el que ens ha fet una mica de mal, sobretot, però no per jugar malament, sinó perquè no hem estat tan encertades a cara a porteria com han estat el primer i el segon quart. I sobretot a l'últim quart han estat dins del partit, s'han apropat al marcador i l'equip s'ha vingut a dalt i ha jugat igual de bé. Doncs és evident que és un equip nou, que té encara molt per fer, molt camí per recórrer, molt marge de millora, però bé, el primer objectiu de la temporada està encarrilat, que és classificar-se pels quarts de final. Ara recordem, fins al 21 de febrer no serà el pròxim partit a Terrassa, la lligueta es tancarà el 21 de març a Mataró. Si tot va bé, Jordi Millan, no ens tornem a veure fins als quarts de final de la Champions. Per tant, bon Nadal, bona entrada d'any. Igualment. I t'esperem aquí a Toquem Fusta, t'esperem als quarts de final. Que vagi molt bé, gràcies. Molt bé, igualment. Doncs res, agrair-vos, com sempre, la vostra presència al canal de Twitch de Ràdio Sabadell, enviar-vos una salutació de la Meritxell Dambring a la càmera, del Sergi Parc a la realització, del Roger Benet al muntatge i servidor Pau Vituri, qui us ha parlat en nom dels esports d'aquesta casa de Ràdio Sabadell. Ens hi tornem a posar avui a quarts de 9 del vespre amb aquest Real Murcia, centre d'Esports Sabadell a l'antena de la 94.6. Que vagi molt bé, gràcies, adéu-siau.